Hola, soc Àlex Sánchez de la Fundació Catalunya Estat i m'agradaria explicar-vos 4 coses sobre les limitacions del desenvolupament que tenim pel simple fet de pertànyer a Espanya. En aquest cas ens basarem en el tema dels funcionaris. En aquesta gràfica d'aquí podeu veure a cada comunitat autònoma actual d'Espanya la relació que hi ha entre el número de persones actives i de funcionaris. Si mirem, resulta que Catalunya està en un 9,8% en una mitjana bastant correcta, fins i tot per estàndards europeus, a nivell de funcionaris. Però la resta de comunitats autònomes, gairebé totes les altres, tenen un número més elevat de funcionaris, arribant a un cas com és el d'Extremadura, on el 26,4% de la població activa treballa com a funcionari. És realista que Catalunya passi i governi amb un 10% de funcionaris, una de cada 10 persones és funcionària de les que treballen, quan a Extremadura una de cada 4 persones és funcionari? Alguna cosa no quadra, alguna cosa està desajustada en aquests números. Fixeu-vos en una cosa, hi ha 150.000 funcionaris a la Comunitat Autònoma de Madrid que no fan res. Són els funcionaris que treballaven en els ministeris de Sanitat, Cultura, Ensenyament i Igualtat, competències que van ser traslladades a la resta de comunitats autònomes. Ja no hi ha funcionaris del govern que facin això, perquè els fan els de les comunitats autònomes. I per tant hi ha 150.000 funcionaris que tenen atorgades unes competències que no poden exercir. I què fan aquesta gent quan s'aixequen al matí i van a la feina? Llegir La Vanguardia? Per acabar-ho d'adobar, un funcionari, el cost mitjà d'un funcionari, l'any 2009 estem parlant d'uns 50.000 euros de renda mitjana, quan el cost d'un treballador de l'empresa privada està sobre els 28.800. Per tant, no només tenim un número exagerat de funcionaris a Espanya, sinó que a més tenen sous alts i per tant són molt cars de mantenir. I només pot passar a Espanya un tema de subvencions, que és el Plan d'Empleo Rural. És l'ajut al sector agrari, la gent que ha treballat tota la vida al sector agrari. Però només pot passar a Espanya que hi hagi oficialment 95.101 aturats que tenen concedit l'ajut del PER, però el cobrin 158.548, és a dir, hi ha 63.000 persones que cobren un ajut que no tenen concedit.